Jo vaig plorar, si te n'ho sincera, vaig plorar. És l'emoció de l'entrenadora Mimar Serra, després d'aconseguir l'ascens del Club Natació Palma. L'equip femení ha pujat a la divisió d'honor, la màxima categoria, després d'aconseguir la segona plaça a la Copa d'Espanya de Clubs de Primera Divisió. És un esport molt gran per part dels nedadors, per part del club, i s'ajunten moltes emocions, perquè és una competició en què tothom puntua. Cada punt és molt important, cada punt se lluita molt. Les nedadores del club mallorquí sumaren 854 punts a la competició celebrada a Gijón. Una bona actuació liderada per Aina Hierro i Melanie Costa. Tanto Aina Hierro como yo, pues creo que lo hemos cumplido con la misma ilusión que hasta la más jovencita, ¿no? Yo creo que es al revés, que ellas nos contagian un montón de alegría e ilusión por hacer nuevas cosas, por ganar, y al final volvemos a ser igual de jóvenes. Y bueno, yo es que he disfrutado muchísimo en las pruebas de relevo con mis compañeras y yo creo que he rejuvenecido. La experiencia de Melanie, de totes es un avantatge. Vale? Ella té una experiència que cap de les nines que han estat competint ara a la Copa la té, i ella sempre que pot aportar alguna cosa, sempre ho aporta. Ara comença una nova etapa per al Club Natació Palma, i l'objectiu per a la pròxima temporada és clar. L'objectiu, sense cap dubte, és mantenir categoria. Per mantenir categoria hem de quedar per damunt de sext. Jo, bueno, pues, igual sí o igual no, però bueno, ojalá sí. Y que, bueno, pues eso, el reto más importante es mantenerse.